Bé, a mi me diuen Gus, jo sóc de l'associació València Refugi, que estem així a València i que treballem drets humans com des de lo local cap a lo global, no? Que estem treballant des del territori cap a fora, fins i tot al panorama internacional. Nosaltres, jo no m'he escrit cap discurs perquè tenim molt clara la realitat que jo tinc que parlar avui, que jo parlo en representació dels valencians nouvinguts. Fem molta intenció en la paraula valencians. Què és ser valencià? Ser valencià és formar part d'una comunitat, formar part d'una cultura, parlar una llengua i tindre un sentir. I des d'aquesta perspectiva, jo soc tan valencià com qualsevol de vosaltres i això és el que vinc a reivindicar. I el que reivindiquem des de València Refugi és un canvi d'actitud que tenim en la lluita valenciana que té que ser integrador, perquè sempre ens deixem gent als marges. És a dir, tots tenim al cap, quan diem un valencià, una valenciana, tots tenim unes característiques que ens venen al cap immediatament i que tot el que queda fora d'aquestes característiques com que no pensem de primeres que puga ser un valencià. Aleshores, les persones nouvingudes que ens integrem, que fem teixit, que estem aportant al teixit productiu valencià, que estem aportant el talent, les idees, la nostra vida a la construcció d'una societat cohesionada, tenim que ser integrades. És com que moltes vegades se ens demana integració i és com que és una qüestió que és de la nostra responsabilitat, tenim que integrar-nos. No és una bona visió. La integració és una cosa que va en dos sentits. És quan jo puc aprendre de tu i tu pots aprendre de mi i de la diferència que jo porte per sumar al territori. Aleshores, tots tenim que treballar la causa des d'una visió molt més ampla, més integradora, interdisciplinar i d'alguna manera no deixant mai fora ningú. Jo no imagine algú fent un discurs parlant de valencians deixant fora les valencianes. Que mai torni a haver un discurs parlant dels valencians deixant fora a un tipus concret de valencians que es diu valencians nouvinguts. Perquè els valencians nouvinguts el que volem és una València independent d'aquesta cosa que es diu a Espanya, que jo no sé molt bé el que és. Des d'on se'ns imposen formes de tractar la migració que es podria haver dir que són feixistes. És a dir, així a València se ens imposa el feixisme des de Madrid. I nosaltres no podem fer res per lo que passa a la frontera sud des de València, però sí que tenim dret a decidir com tractem a les persones nouvingudes als nostres territoris, perquè els nouvinguts són dels nostres. Per acabar diré que moltes vegades el que ens deixa paralitzats és que no sabem què fer. Vegem el problema, però què fem al respecte? Jo vaig a ficar com a exemple els veïns de l'associació de veïns de Benimaclet i als veïns del barri de Benimaclet, perquè tots conegueu que hem tingut una lluita molt forta per l'assentament de temporers africans que n'hi havia a l'antiga fàbrica de llet abandonada en Benimaclet, els de la Garrofera. Allà han mort 5 persones per vivir en condicions infrahumanes, estar treballant, tindre diners i que el racisme immobiliari li impedisca poder tindre un lloguer hacia la nostra terra. Què passa? Que la llei d'emergència habitacional no contemplava el racisme immobiliari. Gràcies a la lluita dels veïns que han considerat a aquestes persones nouvingudes com a veïns del barri, que han integrat a aquestes persones nouvingudes a l'activitat comú del barri i que han lluitat front a l'Ajuntament, front a les institucions perquè tinguin una dignitat, a la fi s'ha aconseguit que tots estén en vivendes de protecció oficial, els que quedaven, que estén en vivendes de protecció oficial i fins i tot sense que s'hagi modificat la llei
per a que es pugui tindre en compte el racisme immobiliari, han aconseguit que aquestes persones estiguen en condicions com els altres valencians. Aleshores, la força està al barri, la força està amb vosaltres, amb un València.